una cosa molt important, que és demostrar que realment existeix una alternativa a França i Espanya. És a dir, jo m'imagino que, per exemple, el País Valencià algú deu pensar que això del catalanisme és una conyeria, perquè per més que reivindiquin, els catalans sempre acaben passant per l'adreçador. Amb la independència es trencarà aquest esquema. Llavors, per la Catalunya Nord en particular, canviaran bastant les coses si a l'altra banda de l'Albera, en comptes d'Espanya, hi ha la República Catalana. O sigui, un estat que afavorirà el català, un estat que disposarà de més recursos. Però és que a part d'això, si diem que Barcelona pot ser un pol d'atracció econòmic molt més interessant que Tolosa, bé, de Montpeller suposo que no cal la pena ni parlar-ne, llavors hem de suposar que una Barcelona alliberada de l'espoli fiscal espanyol tindrà un atractiu més potent. Llavors, clar, si ser català significa ser ciutadà d'un estat europeu, això pot portar un canvi de mentalitat a la Catalunya Nord. Un canvi... Sí, jo, per exemple, la política de la Catalunya Nord sempre la supedito a que a l'altra banda les coses vagin bé, és a dir, que el dia 27 de setembre guanyin els independentistes. Perquè si no, el que hi ha ara doncs, continuarà indefinidament perquè no té cap motiu per canviar. Llavors, bueno, un estat que pugui, en la mesura que sigui possible, reconèixer com a ciutadans els catalans del nord, en la mesura que això sigui possible, un estat que promocioni el català, una Barcelona que sigui un autèntic polo d'atractiu al nord-oest de la Mediterrània, doncs seran uns canvis bastant importants. Vaja, jo crec, i és una afirmació que no la puc demostrar perquè és contrafactual, que en gran part la pèrdua de la llengua a la Catalunya Nord va ser deguda a la repressió franquista. És a dir, si l'any 50 i l'any 60 aquí al sud hi hagués hagut com a mínim l'autonomia que hi ha ara, potser el català hauria resistit més. Vaja, és un fet, d'altra banda, perfectament establert que la democratització d'Espanya i l'entrada d'Espanya a la Unió Europea va ser un revulsiu per al catalanisme al nord. Doncs clar, la independència, per lògica, ha de ser-ho més. Aquestes són les idees que jo tinc, és a dir, jo penso que de cara al catalanisme sempre serà positiu la independència del Principat.